Estar envoltats de tots vosaltres pel fet de que feia molt temps que el Carles i jo no fèiem juntament cap exposició. Tot és obra totalment nova, no hi ha obra que se'n vagi més lluny de quan ens van donar la sala. Jo acabaré dient que d'alguna manera aquesta exposició és un recordatori, no volem, som joves, tant ell com jo, no volem mirar enrere, però fa 31 anys que vam fer una exposició, el Carles i jo, aquí tots dos. Des d'aleshores hem fet moltes més exposicions. Sí que és cert també que ara ja feia 12 anys que ho havíem parat. Sí que ja et dic que vam començar fa 31 anys i d'alguna manera avui rememorem aquests 31 anys amb una exposició que m'encanta poder-se presentar. Jo m'acabo, a més m'ha passat el mort el Carles. Jo diré 4 coses. Sí. M'alegro perquè no pensava ni dir aquestes 4 i després hi haurà dos parlaments que n'estem encantats perquè a part de ser persones reconegudes en el món, tant una com a actriu i l'altra com a crític d'art amb el caire inclús internacional, que donaran una mica per tancat aquesta mica d'inauguració que al final amb una copa de cava ho voldrem celebrar tots plegats. Deixo i vull impressionar-me amb les 4 coses que vol dir el Carles. Volia agafar un paper i dir moltes gràcies i anar-me'n. No, però hi ha un pintor aquí, el Valeri Ferràs, que en les seves inauguracions sempre diu el mateix: millor que parlin les obres, i això és el que farem. Moltes gràcies. Fa 30 anys, el poeta Joan Surinyach i Quintana va escriure aquestes paraules. Un cop més, el binomi artístic Enric Masó i Carles Porta ens obre de bat a bat les portes màgiques de la imaginació, on la vitalitat del seu art converteix en volums dúctils i manyacs la matèria rústega i esquerpa. Pel que fa a l'Enric Masó, l'arena de marbre crea una geologia recargolada d'un abstraccionisme gairebé oníric, fet de textures, gruixos i grumolls potents, que al capdavall esdevenen paisatges i pèlags a la mesura inabastable dels límits siderals de la fantasia. Carles Porta hi destil·la l'essència de Giacometti,
però tan sols és un miratge, car és evident la seva independència creativa. Afaiçona figures esquemàtiques, una simplicitat tal que ens transporten a l'art primitiu. El moviment gestual de les esprimatxades escultures és remarcable. Va més enllà de qualsevol altre de més contingut corpori. Aquesta pintura matèrica, aquesta escultura volàtil, es complementen de manera que ompliran harmònicament la superfície llisa, virginal de la paret nua, de l'espai buit, eteri. Bé, bona tarda a tothom. Sempre és una satisfacció trobar i veure que en una exposició hi ha tantíssima gent, no? Això és el que vol tothom, sobretot els artistes, que se sentin acompanyats. I en aquest cas el que succeeix que hi ha que ser molt poc objectiu. Per què? Perquè la majoria dels que esteu aquí sou amics d'ells, a part de familiars, no? Aleshores, clar, amb aquest retrobament entre dos amics, amb aquest retrobament amb dues maneres de treballar, com abans s'ha comentat aquí, que porten des d'aquesta primera exposició de fa 30 anys que van fer conjuntament, que seria com si es tanqués una mena de cercle. Una mena de cercle amb el qual, per veure el que es veu aquí actualment, et diu que ha passat tots aquests anys. Llavors, en el cas de l'Enric, doncs bé, una cosa que jo ja sabia i havia vist, que és una persona que sempre li ha interessat la matèria. I mirant una mica tot el transcurs de tot aquest temps, ell d'alguna manera es veu influenciat per el que podríem dir seria l'expressionisme abstracte i amb la seva vessant, diguéssim, a Europa, que seria l'informalisme. És cert que aquí també veurem obres que hi ha figuració, però ja és un altre tema i això ja en parlaré després. Sinó que aquesta aproximació a la matèria el fa viure intensament amb el seu entorn. Tant a nivell pictòric, amb el color, com amb els materials i els pigments que utilitza, doncs donen un gruix a la seva obra. Evidentment, el collage, aplicat en tota una sèrie d'elements i objectes que posa, molts d'ells extrets, diguéssim, del mar, de la platja, etc. Clar, s'arriba a un moment, que inclús amb ell també l'he comentat, que a vegades pot ser una mica perillós, perquè amb la matèria sempre es té que anar molt en compte. Hi ha un punt màxim, que no tingui que haver-hi un excés, no? I això a vegades és molt difícil. Però això l'Enric ho sap resoldre perfectament. Aleshores, aquí, pel que veiem, tot el que és el fons de la sala, a la mà dreta i aquí a l'esquerra, doncs veiem una obra amb la qual pràcticament es mou amb el món de la natura, amb el món de la mar, amb les onades i amb tota una sèrie d'objectes trobats allà. Però, a més, com també és una persona, és un artista, és un creador, li interessen altres temàtiques. I darrerament, aquests darrers anys, s'ha interessat per un tema molt recurrent dins de la història de l'art, com és el tema de les menines. Des de l'època, a partir de Velázquez, l'època de Goya, passant per Picasso, Saura, s'ha arribat fins a l'actualitat a plasmar una de les temàtiques més preferides. I clar, cadascú, i ara m'oblidava de Manolo Valdés també, que d'alguna manera cadascú dins de la seva perspectiva ho vol transmetre. I ell ho fa, evidentment, per una banda, incorporant també una mica de matèria, aquí ja és molt més suau, i els personatges que apareixen, aquestes menines, a part d'una molt especial, que és la que tenim aquí a l'esquerra, que seria com una menina molt contemporània, la resta, menys un parell, no se'ls veu el rostre, però de fet tampoc no cal, no és necessari. Però a més, també des de fa temps que treballa l'obra gràfica. I l'obra gràfica, penso que li dona un aspecte que a més que acompanya molt bé a la part pictòrica, perquè li serveix per utilitzar
altres colors i altres maneres de representar-lo, no? Tot això em refereixo a el que seria el treball, i dit també en poques paraules, de l'Enric Masó. Respecte al Carles Porta, clar, a mi el vaig conèixer més recentment, també a través d'aquí del col·lectiu d'artistes que me'l va presentar l'Enric. Aleshores, clar, a mi em va sorprendre perquè aquest tipus d'escultures no són gaire habituals i sobretot quan s'utilitzen aquests materials, diguéssim, tan simples, aparentment, no a l'hora de treballar, però sí en quant a la seva pròpia matèria, com és el filferro i com és el paper. Clar, la base de l'escultura és el propi filferro, que això no vol dir que sigui fàcil de treballar. Sí que és mal·leable, molt dúctil, però té les seves dificultats. A més, utilitza aquest paper, que és el que l'embolcalla, i a més li afegeix la pintura com si fos una mena de pàtina que li dona aquesta sensació d'antiguitat. Una de les sèries que, per una banda, a mi més em van agradar, més em van impressionar, que també és una mica com un homenatge a tota una sèrie d'artistes, escultors i obres que formen part de la història de l'art, com el Discòbol de Miró o la Venus de Milo, en fi, tota una sèrie de peces que a ell li porten tota una sèrie de records. Per una altra banda, també treballa unes temàtiques relacionades amb aspectes socials. Ell és una persona, com deia abans, implicada en aspectes socials i amb el qual, amb els seus viatges al Sàhara, hi ha alguna peça que fa referència, diguéssim, al poble saharauí. Fa una referència també amb el món de tots aquests emigrants que volen creuar l'estret per poder venir a la península. Fa una referència també a aquestes tanques que hi ha. O sigui, que això, amb el món de l'escultura i l'aspecte social, moltes vegades també van units i també val la pena. I també hi ha una altra peça, que és una que està al fons, que és el Crist de la Pàtera, amb el qual que també seria com la pàtera, com la barca, diguéssim, posada en forma vertical, amb el qual endavant hi ha un crucifix. I finalment hi ha unes altres obres que també es poden relacionar amb el món de les Venus, aquestes Venus primitives. Per això d'alguna manera la seva obra, quan ell la pinta donant-li aquesta tonalitat que pugui representar l'antiguitat, també ho representa en algunes de les seves obres. I aquí apareixen algunes Venus, que les Venus també històricament fan molt referència amb el món prehistòric, des de les Venus de Willendorf, i que més endavant artistes també de l'expressionisme abstracte americà com el William de Kooning també hi van treballar-hi. Bé, en fi, jo crec que això és una mica un petit resum del treball dels dos artistes, òbviament em sap greu per no allargar-me més, i simplement, en fi, desitjar a tots dos que continuïn amb aquesta tasca creativa, tant si ho fan conjuntament com si ho fan per separat, i el que és important és que tenir aquest recolzament de tothom i que la gent, en fi, pugui gaudir d'una obra d'aquestes característiques, i ho dic sincerament, i també els he dit a tots dos, és una obra que a mi personalment m'agrada i a la vegada és molt creativa en molts aspectes. I aquest és el tema important avui en dia, que el món de l'art és indistingible. O sigui, que quan diem que això es repeteix, això ja ho hem vist, però hi ha moltes maneres de representar-lo. Gràcies. Amb aquestes paraules donem per inaugurat l'exposició i ara ho celebrem amb unes copes de cava i pica de coca de la casa i anar fent. I merci per haver vingut.